Queretes i la Freixneda s'han transformat en un plató de cine. Carrers tallats, càmeres, trípodes i equips tècnics han ocupat els nuclis històrics dels dos municipis en motiu del rodatge de The Club Band Sinterklaas. Es tracta d'una popular producció infantil dels Països Baixos protagonitzada per Sant Nicolau, un personatge que porta regals als xiquets per Nadal. Pues és un rodatge d'una pel·lícula infantil, que és una sèrie també que es fa també a Bèlgica i als Països Baixos, no? I bueno, pues, de cara a temporada de Nadal, pues, per lo que m'han dit, pues, sempre roden alguna pel·lícula i bueno, pues, permís de Film Commission, pues, van buscar localitzacions, mos ho van dir a l'Ajuntament, no? Mos van fer la proposta i bueno, pues, no els ha cap problema, no? Pues, encantats de que vinguin al Matarranya. Els veïns han seguit les gravacions amb curiositat i expectació. El recinte firal ha estat el centre d'operacions i la plaça Major de Queretes s'ha decorat especialment per a recrear escenes nadalenques en carruatges, ballarins i personatges tradicionals d'esta festa del nord d'Europa. Hi va haver molta expectació perquè bueno, pues van tallar tot el poble, a partir de les 8 del matí ja estava tot tallat, la plaça estava plena de càmeres, bueno, de trípodes, allò pues, i la gent, pues, bueno, pues la gent ha col·laborat. La veritat que és espectacular veure tot el moviment que porta una gravació així. La comarca del Matarranya s'ha consolidat en els últims anys com un reclam per a productores audiovisuals gràcies al seu patrimoni històric i els paisatges naturals. L'arribada d'aquestes grans produccions genera activitat econòmica als pobles i promoció del territori. Des de la Teruel Film Commission ja s'ha avançat que arribaran nous rodatges pròximament. Però la comarca pues, també és una cosa bona, no? I bueno, ja han anunciat que n'hi haurà més rodatges. Estos dies que està per aquí, pues, lo que porta lo del Film Commission de Teruel, no? Pues, ja m'ho ha dit, diu, no podem adelantar res, però pues, en poc temps n'hi haurà més rodatges aquí a la comarca del Matarranya. Ara els veïns de Queretes i la Freixneda esperen en il·lusió l'arribada de la pel·lícula este Nadal i veure com els seus pobles s'han convertit en els escenaris màgics d'esta producció internacional.